Cultura popular, ells fan festa pel mes de febrer, amb la festa de la misteriosa llum, i a finals d'agost, també fa 4 dies, fan la festa major. A Manresa s'havia perdut el costum dels balls i plaça, i és l'any 2009 quan de la mà de l'Esbar Manresa hi ha el projecte de tornar a recuperar el gust i les ganes de ballar en companyia a la plaça. D'aquell projecte n'han resultat 2 balls, el ball del Rossinyol, que és el primer que veurem, i una molt alegre bolangera. El ball del Rossinyol és una mena de ball pla que comença amb les fileres de balladors que teniu aquí ja disposades a l'escenari. I la bolangera és un ball que, com us deia, molt alegre i variat, que es desenvolupa en rotllana, amb la Cobla Sabadell i la direcció del mestre Tomàs Manyosa. Donem la benvinguda a tot aquest jovent de Manresa que ens ballarà el ball del Rossinyol i la bolangera, quan vulgueu.